En aquest vídeo el que farem és calcular amb Snap el màxim comú divisor, però ho farem calculant tal qual la definició de màxim comú divisor. És a dir, agafarem dos nombres, calcularem tots els divisors d'un, tots els divisors de l'altre, mirarem quins són els comuns als dos i de tots els comuns ens quedarem al màxim. Ho farem d'aquesta manera jugant amb llistes de nombres de divisors. Vinga, per començar el que farem és crearem aquestes quatre variables, número 1, número 2, que seran els nombres, divisors 1, divisors 2, seran dues llistes on anirem guardant aquests divisors. Llavors posarem aquí quan comenci, el que farem és preguntar els dos nombres, direm digues un nombre, un cop digui el nombre el que farem és guardar-ho a resposta, per això anirem aquí a variables, assignar nombre 1 la resposta, com veieu aniré una mica més ràpid que abans, perquè aquesta part ja l'única repetida i és ajuntar-ho, i ara el que farem és crear una llista que li direm a divisors 1 i la inicialitzarem com si una llista en què no té cap element. I ara un cop tenim el número 1 i aquesta llista creada, el que farem és crear un bloc que el farem de control, que serà calcula els divisors diguéssim, del número que li passarem i que ho posi dins, que serà un text del títol, de la variable divisors. Molt bé. Llavors el que farem és anar aquí a control, agafarem aquest bloc d'aquí i què ha de calcular aquí? Ha de calcular variables del número 1 que hem agafat, guarda dins de la llista de divisors tots els divisors. Ara farem el mateix, però pel nombre 2. Aquí posarem, digues el segon nombre que vols el màxim comú divisor, i aquí posarem el número 2, farem divisors 2 també l'iniciarem com una llista, i el que farem és demanar que ens calculi els divisors de número 2 i ho guardi en la llista de divisors 2. D'acord? Molt bé. Ara representa que en aquestes llistes de divisors 1 i divisors 2 hi hem guardat tots els divisors, tant del número 1 com del número 2, com calculat de la mateixa manera que heu vist abans. Diguéssim, agafant i mirant tots els divisors fins a l'arrel quadrada d'aquest número i quedar-nos un i el seu doble, diguéssim, amb el mètode de l'Arquiris. Per tant, en aquest cas, no l'explicarem. Llavors, començarem per calcular el màxim comú divisor i el que farem és crear una variable, que li direm màxim comú divisor, i li posarem el valor mínim que pot obtenir, que en aquest cas seria 1. L'1 segur que és un divisor dels dos. Llavors el que farem és, per cada element que tenim aquí a variables, per cada element, aquesta és la part important, per cada element de la llista de divisors 2, ens els mirarem tots i mirarem si divisors 1 aquest també el conté. I si el conté voldrà dir que estarà els dos i que serà comú. D'acord? Llavors anem aquí a element i diem per cada element de divisors 2, és a dir, que està recorrent tots els divisors 2, nosaltres volem saber si aquest està dins de. Si està a dins de divisors 1. I com ho mirem això? Doncs si aneu a variables, hi ha un lloc que pregunta, diu què és el conté. Longitud índex conté alguna cosa, és a dir, divisors 1 conté el número que estem buscant, és a dir, l'element. A veure si enteneu això d'aquí. Jo per cada element de divisors 2, per cada un de tota la llista de divisors, miro si també està dintre de divisors 1. Si en tinc un, si l'element sí que està dintre de divisors 1, que ja és un de divisors 2, vol dir que en tinc un que és comú. Per tant, ja tenim que és divisor i a més que són comuns. Llavors nosaltres el que ens quedarem amb els que siguin prou grans. És a dir, si anem a fer un sí, aquí, pim-pam, un sí, i ara el que pregunto és si aquest element que ha trobat, és a dir, si jo entro aquí dintre vol dir que és un element que és un divisor comú, però jo vull saber si és màxim. Per saber si és màxim el que faré és li preguntaré cada vegada si és més gran que el que ja he trobat anteriorment. O sigui, agafo aquest element i li pregunto si és més gran que el màxim comú divisor. Si veig que és més gran,
a mi m'interessa, perquè serà el que vull. Perquè penseu que en la llista de divisors, tal com ho hem calculat en la pràctica anterior, no estaran ordenats, perquè com que si jo trobo un que és divisor, faig la divisió pel mateix número i en trobo un altre, els vaig trobar amb el mètode Arquiris de 2 en 2, no estan ordenats. Llavors jo em quedo amb aquest si és més gran. Si és més gran, m'interessa. Llavors el que faré és guardar a màxim comú divisor el valor d'aquest element d'aquí. Llavors, fixeu-vos en el que he fet, he anat recorrent tots els divisors 2, miro si està aquí dintre, si és més gran que ja el que he trobat anteriorment, que començo amb el valor 1, li assigna, i llavors com que li assigna, ja el vaig guardant. I al final, quan surti d'aquí, el que obtindré, doncs justament és el valor del màxim divisor. I el que farem és dir-li que se'n vagi al mig i que ens el digui, per exemple, no? Si fem digues el valor durant 4 segons. Llavors, què ha de dir? Aquí tenia ganes d'ensenyar-vos com la comanda aquesta d'uneix, que jo vull dir el màxim comú divisor de, i ara aquí hauria de posar primer el número 1, vaig a número 1, de número 1, no, perdó, m'he equivocat. Ara, torno aquí, he apretat el Ctrl Z i llavors em desfà el que he fet, de número 1, i ara aquí un altre poso espai i ara poso número 2, veieu com he anat afegint caselles, apretant aquestes fletxes, i número 2, ara dic és, apreto un altre, aquí hauria de fer uns espais perquè si no estarà junt, espai és espai, i ara poso aquí el màxim comú divisor. I ara aquí tinc que em dirà, al final d'aquesta comanda, em dirà quin és el màxim comú divisor del número 2, suposant que el bloc de càlculs divisors de número 2 dins de divisió 2, això ja ho tinc fet. Doncs molt bé, fins aquí aquest vídeo d'ara. Acabarem el vídeo ensenyant el bloc com l'hem creat. És molt ràpid i el farem tal com hem fet en l'altre vídeo sobre divisors. Llavors aquest bloc d'aquí el que farem és començar per moure'ns per tots els nombres, des d'igual a 1 fins a l'arrel quadrada del número amb el qual estem treballant. Llavors, a cada un d'aquests números el que farem és fer la divisió i ens preguntarem si la divisió el residu de dividir el número amb el que estem treballant entre el número que anem fent a cada, mirant si és divisor o no, el que demanarem és que aquest residu sigui 0. Si aquest residu és 0, el que farem és quedar-nos amb aquest número. I el que farem és afegir-ho a la llista de divisors. Ens ho mirarem com una llista i aquí veieu que tenim afegeix alguna cosa a dintre de divisors. Afegirem aquest número i a dintre de la llista de divisors. Però a més, també pel mètode de l'Arquiris el que farem és afegir-hi no només l'i, sinó el propi número 1, que és aquest d'aquí, el número amb el que estem treballant, dividit per aquest d'aquí. Molt bé, doncs si tenim això d'aquí, apliquem, guardem, i si ara engeguem això d'aquí, per exemple, i demanem, agafem el 45 i el 60. I ens diu que el màxim comú de 45 i 60 és 15. Com ho ha fet? Fixeu-vos la llista de divisors aquesta d'aquí i la llista de divisors d'aquesta d'aquí. Fixeu-vos com els ha anat calculant. Ha trobat 1, 45, 3, 15, 5, 9. O sigui, els ha anat trobant desordenats pel mètode de l'Arquiris. I amb el de 60 ha trobat tots aquests d'aquí. Doncs molt bé.